Mahima, segons Siddhi de Krishna. Consciència en allò més gran. Respira. Conscient de la teva respiració. Observa la respiració sense canviar-la. I et fas conscient del teu cos. Dels teus peus, les teves cames, cadera, abdomen, tors, braços, coll, cap. Intenta ser conscient de tot el cos. I observa que hi ha un punt on té contacte amb la roba. Observa la roba que portes. Conscient de tu i de la roba que portes. Com una sola cosa. Mahima. Consciència expandida. Conscient d'allò més gran, de lo més gran. I la teva consciència s'expandeix. Va més enllà del teu cos. I et fas conscient de l'habitació on estàs. Conscient de tu i de tota l'habitació com una sola cosa. Consciència. Mahima. I encara que hagis de fer servir una mica la imaginació, conscient de tot el teu pis. Mahima. Mahima. La consciència més gran en allò més gran.
i et fas conscient de tot l'edifici. La teva consciència s'expandeix i arriba a tots els racons de l'edifici. Mahima. Mahima. I amb una mica d'esforç et fas conscient de tot el barri. Mahima. Mahima. Consciència en el més gran de lo més gran. No només del barri, et fas conscient de tota la teva ciutat. Tots els edificis, tota la gent, tots els animals, totes les fonts, tots els arbres, totes les places i les botigues. Mahima. Conscient de lo gran que és la teva ciutat. Mahima. Mahima. I expandim la consciència. Conscient de tota la teva província. Mahima. L'important és l'esforç d'expandir la consciència. Consciència en tota la província. Conscient de tot. Mahima. Consciència en allò més gran d'allò més gran. Conscient de tot el teu país. Mahima. Consciència expandida.
conscient de tot el teu continent. Mahima. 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 Consciència d'allò més gran, d'allò més gran. Conscient de tot el planeta. Mahima. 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 Conscient d'allò més gran, d'allò més gran. Conscient del sistema solar. Conscient de tot el sistema solar. Mahima. Mahima. Consciència en allò més gran d'allò més gran. Mahima. Conscient d'altres sistemes solars, altres galàxies. El nostre sistema solar com un puntet a l'horitzó. Milers de galàxies. Tot l'espai. Conscient d'allò més gran, dins d'allò més gran. I sempre hi ha una cosa més gran. Mahima. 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 Conscient dels planetes i de tot l'espai buit entre els planetes. Mahima. Mahima. Respira.
i tornem enrere. Tornem cap al nostre sistema solar, cap al planeta Terra, conscient del nostre continent, del nostre país, la nostra regió, la nostra ciutat, el nostre barri, el nostre edifici, el nostre pis, l'habitació, conscient de tu. Conscient. I fem una respiració vocal. Anem deixant la pràctica, obrint els ulls a poc. Molt bé. Moltes gràcies.